I notícia que s'ha fet pública avui mateix, els bordegassos de Vilanova són una de les entitats que aquest 2022 rebran la Creu de Sant Jordi. Un reconeixement que atorga la Generalitat a persones i entitats del país. Avui s'ha fet pública aquest reconeixement que coincideix amb el 50è aniversari de la colla aquesta temporada. Són 20 personalitats i 10 entitats d'arreu del país les que enguany rebran aquest guardó en reconeixement a la trajectòria, en aquest cas, de 5 dècades de colla castellera. L'acte de lliurament de la Creu de Sant Jordi es farà l'11 de juliol a les 7 de la tarda al Teatre Monumental de Mataró. Els bordegassos reben aquesta distinció per la seva difusió del patrimoni cultural i material de Vilanova i del país. El text que ha fet públic la Generalitat reconeix el paper dels bordegassos com a part i motor de la Coordinadora de Colles Castelleres i de Catalunya per haver democratitzat l'accés a la cultura i per posar-la a l'abast de tothom. Els Groc Terrós reben aquest distintiu en el seu 50è aniversari, com dèiem, que celebren enguany amb un programa d'actes especial i amb la publicació d'un llibre també que recull les seves 5 dècades de trajectòria.